És divendres a la nit i estem al bar de la Societat de Caçadors on s'ha organitzat un sopar del grup de Facebook Som Cullerots, un grup que està donant molt que parlar en els últims mesos en les xarxes socials. Este grup, que ja reuneix a vora 3.000 persones, es tracta de posar en contacte gent que vol cullera i gent que necessita coses uns i altres, i també s'ha materialitzat en accions que no són virtuals, que han eixit de les xarxes socials. Esta és una d'elles, un sopar on la gent pot parlar, pot conèixer-se, i la veritat és que ha sigut tot un èxit. Les 150 places que hi havia per a aquest sopar s'han esgotat i molta gent s'ha quedat amb ganes de vindre. Som un grup que es va fer ben com passejant dos amics, ben com entraven la gent pegant-se per les sombrilles. I ho fèrem, i en una setmana arribarem a 2.500. Només som un grup de Facebook de 4 amics que tot el que fem té que ser gratis, per la voluntat de la gent. I de les sombrilles han derivat a fer accions socials. Home, la veritat és que va ser, com es diu, dicho y hecho, no? Va ser pensat i fet. El primer acte va ser lo de Càritas, ens ho van oferir, entonces... És que prou bé. És que molt bé, i la gent entra molt bé, entonces, clar, la gent del Facebook va dir, volem que fem? Sí! Clar, ha sigut la gent del grup la que ha dit, anem a fer coses. I entonces, pues, estem fent coses, i per ajudar al poble, sobretot. És difícil perquè ens declarem apolítics i n'hi ha molta gent que li tenim que borrar posts perquè no llegeixen les regles i ens passem a muntar hores davant l'ordenador. Som apolítics, som un grup d'amics, ni volem ser una associació ni volem ser. Així diners no tenen que n'hi haure. Tot és que fer per la voluntat de la gent, buscant la voluntat de la gent. I tot el que anem a fer, pues, i tenim diverses coses pensades. Tot ha que ser per voluntat de la gent. Nosaltres diners no volem tocar-ne ni un. Avui mateixa, conforme s'ha cobrat el sopar, s'ha pagat a l'amo del bar. Perquè ja ens han acusat de que si tenim comissions, si tenim... I som de totes. Així som de la dreta, de l'esquerra, de dalt i de baix. Som cullerots. Som cullerots, entonces és per cullera. Entonces, el que té cullera al cor, com nosaltres, pues fa per cullera. Igual té la ideologia que tinga, perquè realment som tots germans. Replegar menjar i ens quedarem al·lucinats que en 2 arreplegats han fet a vora 900 quilos. Feren també a vora 300 peces de roba, sabates. Ahir ja ens quedarem... I ara, pues, tot el que fem per ara està així bé. No vol dir això que un dia tot isca bé, però per ara bé. El problema és pues, que ens cansem perquè ens peguen a muntó. No sabem per què, n'hi ha molta gent que no llegeix les normes i tenim problemes en ells. Però per ara tot bé.